Per tant, aquesta és la situació a la que partim. Les dades vostès enviaran immediatament. Molt bé. Que facin un magatzem i, com algú m'ha dit en alguna intervenció en algun d'això, que els plantin o bé a la plaça Sant Jaume, o bé a de Barcelona, o bé a la carrera Sant Jerónimo a Madrid. No? Bé, evidentment, això, diguéssim que no són ubicacions correctes, per raons òbvies i d'altres espais, però que d'alguna manera que vagin a un altre lloc. No volem la porqueria, més porqueria en aquest territori. I aquest és un plantejament molt lícit. I per tant, jo els hi haig de venir a dir, i això és el que l'altre dia li va fer molta gràcia a l'amic Monzó, jo els hi haig de dir quin és el valor afegit d'aquest projecte. Perquè si no, per tenir un cementiri nuclear en un territori puro i duro, escolti'm, això no té cap atractiu d'entrada. Només tindria l'atractiu de dir, bueno, almenys les tres fonts de problema que tenim les tenim centralitzades en un lloc, però al mateix temps en venen els residus d'altres llocs. Per tant, amb aquesta disjuntiva, jo crec que és natural que vostès es plantegin, volem això? Jo m'ho plantejaria jo, i de fet m'ho plantejo. Realment és el que volem i és aquí on ve la segona fase, és a dir, la instal·lació, sigui la que sigui, siguin els magatzems temporals individuals o el centralitzat, serà segur i estable. Això és molt important, perquè amb aquestes coses no s'hi juga. Dit això, vostès, i de fet s'ha dit, que diu, és que no sabem mai quines seran realment els efectes d'una instal·lació d'aquest tipus. No? No sabem què causa, quines causes pot tenir o quins efectes pot tenir el tenir doncs això, centrals nuclears, instal·lacions nuclears tipus magatzem. Dos minuts, ja se m'està acabant, carai, que ràpid. Passa el temps, molt bé. Doncs sí que ho sabem, perquè pensi que això s'han dut estudis epidemiològics, que com els que ens han conduït a dir que fumar no és gaire bo, o com els que han dit això, que realment han anat estudiant i estudiant els possibles efectes a la població present o llunyana de totes aquestes instal·lacions nuclears, ja sigui a França, Anglaterra, Alemanya, Espanya, etc. S'han fet aquests estudis. I la conclusió de tots aquests estudis, que no els vull cansar menys, és que jo també m'ho he preguntat, tenim alguna prova de que realment això no tingui un efecte negatiu? Doncs sí, estadísticament, que és al final el que pots veure, no hi ha cap efecte de tenir instal·lacions d'aquest tipus al seu voltant. I per tant, des d'aquest punt, és una instal·lació segura. Molt bé, però el valor afegit, i aquí és on vull incidir, és que d'aquesta instal·lació que és incòmoda, jo els hi admeto, això és incòmode de pensar, és que té el parc tecnològic al seu voltant. Part tecnològica té sobretot com a element fonamental el centre tecnològic que clar, el que tindria que fer, això no pot anar a petar a qualsevol lloc, no pot anar a un desert, perquè és evident que perquè això doni vida i tingui vida ha d'estar connectat amb les universitats locals, amb les universitats, amb els centres de recerca locals, etc. Això a segons quins territoris es dona, altres no. I és per tant, és un dels valors principals. I El tercer tema, jo que sóc català, tinc molt clar on es fa empresa i on no se'n fa empresa. I com entenc que els parcs empresarials poden ser grans, aquests sí que són cementiris, o poden ser realment vivers de riquesa, depenent de la societat que se'n fa càrrec d'ells. D'acord, doncs aquest seria el meu. Bé, bona nit a tothom. Bona nit a tothom. Agrair també a l'Ajuntament de Vinebre doncs la possibilitat i l'oportunitat d'estar aquí amb vostès avui. Jo coincideixo amb la caïda alcaldessa de que quan hi ha una qüestió important i transcendent que s'han de prendre decisions, el millor que pot fer l'administració és doncs donar veu als diferents punts de vista que hi puguin haver. El que passa, i no és el cas aquí, que és més o menys equilibrat, normalment no és així. Hem de dir que els que tenim dubtes sobre el magatzem no sempre tenim l'oportunitat
d'estar en igualtat de condicions. Més per dir-los una cosa, per ensenyar-los una cosa, els senyors d'Enresa els han repartit a tots els senyors d'Ascó, una magnífica revista, molt il·lustrada, molta informació, i no hi ha ni un sol article en aquesta revista que posi ni el més mínim pèl ni dubte sobre el que diu. I evidentment, jo estic aquí perquè tinc la feina del dematí, no treballo d'Enresa, ni tinc cap càrrec d'Enresa, ni tinc la possibilitat, ni tenim els que tenim altres punts de vista al mateix nivell de possibilitat. Però dit això, celebro que l'Ajuntament de Vinebre no participi d'aquest tipus de comportament i ens doni l'oportunitat també de dir altres coses. Bé, a veure, jo després de sentir a la Sílvia, que té molt bona feina, com el senyor Jordi, doncs, clar, ell ha parlat de cementiri nuclear, s'ha parlat de magatzem temporal centralitzat, i després hi hem anat a parc tecnològic. A mi la impressió que em dona és que quan, és allò que quan jo vull donar una medicina al gos, li embolico que amb un tall de pernil dolç. Llavors parlem molt del pernil dolç, però jo crec que el que hem de parlar és de la pastilla. I això és el que els volia parlar jo, de la pastilla. De per què hem d'embolicar tant això perquè sigui més païble. Bé, no entraré aquí amb el tema de l'energia nuclear, no és el tema d'avui, però sí diré que segons l'Institut Tecnològic de Massachusetts, on jo vaig fer el doctorat, l'energia nuclear té 4 problemes irresolts des de fa 50 anys. Són el cost, la seguretat, la proliferació i els residus. Clar, em centraré en els residus, que és el que avui es tracta. I quin problema té els residus? El problema dels residus és que és un problema tremendament ambiental. La Sílvia ens ha parlat que és com si tingués una bombeta amb una pila d'un bol i mig, que avui té quan s'acabi la pila, però ja s'ha d'acabar la bombeta i ja podem treure la caixa. Clar, el problema és que la pila que porten aquestes coses té una durada de centenars de milers d'anys. Aquestes són 3 gràfiques extretes de l'informe que ha fet l'MIT, en el qual hi ha un decaïment lògicament radioactiu, tèrmic i radiotòxic. El decaïment, l'eix de baix és 1 milió d'anys, perquè us tinguem una mica d'idea. L'eix de baix és 1 milió d'anys i les coses acaben caient al cap de 1 milió d'anys. La ratlla vermella que he posat són els 100 primers anys. Evidentment no és proporcional, és una escala logarítmica, perquè si fos proporcional 1 milió d'anys arribaria a Escó. Els 100 són aquests més. Per tant, el que estem parlant és de que és un problema que avui per avui no tenim solució. No tenim solució per als residus. No sabem què fer. Cadascú pot pensar el que vulgui pensar, de si és legítim, ètic, seguir-ne generant, quan no tenim solució. Però el fet avui és que no tenim solució. I el propi informe de l'MIT ens diu que la gestió de residus a llarg termini no està resolta a cap país, ni hi ha perspectives properes de solució. Es parla de 2 solucions, fonamentalment, que és el magatzem geològic profund, que és trobar un forat ben allunyat i en un lloc on hi hagi filtracions d'aigua, etc., que el puguem ensorrallar i oblidar-nos per 200 mil anys. Clar, fa 100.000 anys enrere l'espècie humana no existia. Tots els nostres abans passats, fa 100.000 anys, eren monos que saltaven dels arbres. Per tant, una cosa que pugui resistir, que puguem assegurar que pot ser viable per 200.000 anys, resulta mica difícil. Els Estats Units han fet han tingut durant els darrers 15 o 20 anys un projecte al desert de Nevada, amb una muntanya de granit, estudiant-la, i finalment han decidit que no faran el magatzem aquest. Per tant, magatzems geològics profuns s'estan fent perforacions a Finlàndia, o a França en algun lloc, etc. Però com ha dit la Sílvia, avui per avui, no sabem, no el tenim. Hi ha l'altra possibilitat, que és la de fer la transmutació d'aquests residus, és intentar destruir-los. Alguna de les coses, potser segurament seran les que volen investigar en aquest centre tecnològic que acompanyaríem, però segons el mateix Institut de Massachusetts, la separació i transmutació dels residus no és previsiblement ni viable ni aconsellable. Per tant, que investiguin, i tant, perquè com que és un problema que tenim molt seriós i que si no el resolvem haurem de deixar generacions futures, doncs investiguem. Però de moment no sabem què fer. Per tant, el que estem generant